Des dels anys 80 fins a l'actualitat, les empreses han passat de centrar-se en el control i la gestió del producte a ser organitzacions amb una visió global on es tenen en compte aspectes socials i on la presència femenina és cada cop més elevada, excepte en càrrecs directius. En els estaments directius manca presència de lideratge femení. No sé si precisament per aquesta ausència de vocació competitiva són elles les que no volen accedir-hi, o bé perquè encara hi ha unes estructures massa rígides que ho impedeixen. Per la seva naturalesa, les dones tenen uns valors tradicionalment més arrelats i que són diferents als dels homes. És, diguem, una visió més holística, més global de l'empresa, on es tenen en compte les opinions i les decisions de tots els equips. Jo, encara que sigui líder, no sóc bona amb tot, no? Llavors he de buscar ajuda. Genèticament als homes els hi costa més d'acceptar-ho i les dones pues, és una competència que tenen, no? Són les anomenades competències en femení, uns valors que han definit les plataformes Valkyria Hub International i Women in Business Congress i que més enllà de fer una guerra de sexes pretenen que les empreses les apliquin. És el cas de Team EQ, una empresa que treballa per trobar nous paradigmes organitzatius. El currículum realmente dice muy poco de lo que somos, porque tiene unos datos que son datos anagráficos y unos datos técnicos de realmente nuestra experiencia laboral, pero como personas no permite detectar, por ejemplo, si somos un buen líder de equipo, si sabemos comunicar con las personas. Ese es un fallo del sistema que crea muchos problemas a las organizaciones y que frustra mucho a las personas. De tots aquests valors, se'n parlarà al Women Talent Seminar, una trobada internacional que reunirà el proper 27 de novembre a directives de tot el món per donar a conèixer a dones i homes les seves experiències professionals i ajudar entre tots a millorar el sector empresarial.